Moltes gràcies, moltes gràcies. Ja està. Ostres, es nota que ha plogut a tot Catalunya. Bé, bona nit, això s'està passant, és un quart de nou i som en directe a TV3. Bona nit, Òscar. Bona nit, Natxà. Avui és 3 d'octubre, això vol dir que fa 7 anys del dia en què el rei Felip va parar tota la seva agenda per dedicar un discurs als catalans. Potser per això ens ho dia, perquè el vam obligar a treballar. Sí, no t'ho perdis. Pensa que aquell any va fer dos discursos, el del 3 d'octubre, rajant dels catalans, i el discurs de Nadal, rajant dels catalans. El del 3 d'octubre és un discurs molt recordat, sobretot pels guàrdies civils, que n'hi ha que el tenen de to de trucada. Estamos viviendo momentos muy graves. Buenas noches. Estamos viviendo momentos muy graves. Buenas noches. Sí, sí. Estamos viviendo momentos muy graves. Jo, si me'l sabés baixar, també el tindria. Bé, parlant de Borbons, avui han sortit a la llum uns àudios del rei Joan Carles de fa 30 anys parlant del general Alfonso Armada. Amb aquest nom ja estava predestinat a ser general. Si et dius Armada, no pots posar-te a treballar a UNICEF. No. Recordem que Alfonso Armada va ser un dels instigadors del cop d'estat del 23F i Joan Carles, en una conversa amb Bàrbara Rey, va dir això sobre ell. Me río, cariño, me río de Alfonso Armada. Sí, ¿verdad? 7 años de cárcel, se ha ido a su paso de Galicia y el tío jamás ha dicho una palabra. Jamás. Jamás, cariño. S'entén que Alfonso Armada jamás ha dit una paraula sobre qui hi havia darrere del cop d'estat del 81. No crec que sigui sobre qui hi havia, per exemple, dins de Naranjito. Aquí el tenim, no? La mascota dels Mundials de Futbol d'Espanya, a no ser que també fos el que va dins Joan Carles I. Hola, soy Naranjito, presumptament. Perquè... Gràcies. Perquè, entre altres coses, no sé si és delicte desvelar qui hi havia dins de Naranjito. Aquesta informació se suma a altres dades i rumors que apunten que el rei Joan Carles va tenir alguna cosa a veure amb el 23F. Tot i això, alguns ho continuaran negant encara que aparegui una foto de Joan Carles pentinant-li el bigoti al Tejero. Sí. Así te lo voy a hacer con la raya al medio. Recordem que aquestes filtracions de l'emèrit van començar la setmana passada quan una revista dels Països Baixos va publicar en portada aquestes fotos on el rei espanyol petonejava Bàrbara Rey, rei i rei. Dos pols que... També no s'ha comentat gaire aquesta foto, que també apareix, de la paella entre Bàrbara Rey, Joan Carles i un fantasma. O un xeic àrab, d'acord? Les comentarem més tard, o no. O no. En tot cas, sembla que aquestes fotos han obert la veda als diaris per publicar tots els arxius secrets que tenen del rei emèrit. Prepareu-vos, perquè això que veiem aquí només són els rebuts de les comissions de l'AVE a la Meca. Sí. No deixem de parlar d'exiliats, per un altre motiu. 35 diputats de Junts han viatjat fins a Bèlgica per reunir-se amb Puigdemont. Ho fan ara, aprofitant que és temporada baixa i que els bitllets estan millor de preu. Sí, per premiar la seva fidelitat com a clients habituals, l'aerolínia els ha personalitzat l'avió, com el del Barça femení, però en versió Puigdemont. O sigui, que no té res a veure. Mira, no cal fer res més, eh? Aquest avió, cada cop que aterra a Barcelona, els Mossos bloquegen tot el trànsit de Catalunya i busquen un cotxe blanc. Sí. És ja com una tradició. Sí. A Waterloo, Puigdemont ha anunciat als seus companys una decisió molt important. Carles Puigdemont, líder de Junts, no assumirà el càrrec de cap de l'oposició. La veritat és que, com a anunci, és força decebedor. Més decebedor que el Girona a la Champions, per cert. Bé, no t'amoïnis, perquè el títol de cap de l'oposició no quedarà desert. Esquerra ja s'ha ofert a ocupar el càrrec. Ja sabeu que quan Esquerra parla d'oposició vol dir que aprovaran tot el que decideixi el govern. Sí, senyor. Potser Esquerra no ho ha entès bé i pensen que el líder de l'oposició és aquell qui té més oposició dins el propi partit. Increïble, aquestes imatges. En aquest cas, sí que són líders de l'oposició entre ells mateixos.
La trobada de Puigdemont amb els seus ha servit per preparar el Congrés de Junts del proper 27 d'octubre. Un congrés on Puigdemont aposta per renovar lideratges. És per això que es dona per fet que el nou president de Junts serà Puigdemont. Molt bé. Sabeu qui també demana una renovació de lideratges i es proposa com a líder? Efectivament, Junqueras. I sí, i si s'intercanvien entre ells, així tots dos renoven els lideratges del seu partit, però continuen manant igualment, fan un canvi de... Jugada mestra, això sí que és una jugada mestra. Canviem de tema, però. Aquest cap de setmana se celebren els dies grossos del concurs de castells de Tarragona, la festa castellera més multitudinària. Perquè us feu una idea, seria com la final de la Champions si els futbolistes s'enrotllessin tots entre ells, castells i futbol. Sí, i si els homes i les dones cobressin el mateix, que en aquest cas sí, perquè no cobra res, ningú. Sí. Enguany, els favorits són els castellers de Vilafranca, les dues colles de Valls, i també hi haurà exhibicions de colles internacionals, de la Índia, de Copenhagen, de París, d'Andorra, de Brussel·les, d'Edimburg. Compta amb el castell dels escocesos, perquè els que estan... Home, la gent que... els que són a la pinya, clarament, tenen la feina més desagradable. D'acord? Bueno, clar, perquè estan allà tots embotits, no? No, perquè tu imagina't que estàs allà sota i tothom va amb faldilla i sense roba interior allà, o sigui, aixeques el cap i la imatge que t'arriba és terrible. No, és horrorosa. I quan cauen? Quan cauen... Bueno, quan cauen, que et cau tot a sobre, literalment. Oh, quin fàstic. Mortadellos a dojo. Quina mala idea. Sí, s'espera que molta gent segueixi aquest concurs i per això ara repassaré els bàsics dels castells. Però no ho faré aquí, ho faré a la pantalla. Som-hi! Deixa-la una mica més, la música. Vols que balli una miqueta més? Ja! Vinga, som-hi! Molt bé, gràcies. Ja està. No ens passem. És que el dijous és el nou divendres. Comencem pels més essencials, castells, d'acord? Els castells són torres humanes, però han de tenir mínim 4 pisos. Si estàs a sobre d'una altra persona perquè no hi ha espai, és el tren de Rodalies, d'acord? No és un castell. Seria, de fet, un altre dia sense incidències al servei. Com s'organitza la gent en un castell? La pinya és la part de sota, d'acord? Matalàs, fa de base. Aquests són els que han d'aguantar. El pes i també la fortó d'aixella, una mica, perquè la pinya és molt forta. Si són escocesos, ja ni t'explico. Sí, no només... Però ja això ja ho hem parlat. Sí, és l'aixella de baix, no? Diguem, sí com sigui. La pinya també fa de matalàs per si hi ha caigudes, com deien. Si tens mal d'esquena, és el millor lloc on posar-te, d'acord? Res millor per les cervicals que et caiguin 14 paios a sobre, que és osteopatia gratis. No, osteopatia no, osteopatia. Ara, molt bé, sí. A sobre, doncs, hi ha el segon pis, diguem, segons la necessitat del castell, hi pot haver-hi el folre, també, d'acord? El segon pis és on hi ha la gent més forta de la colla. Si busques algú que t'ajudi a fer una mudança, has de preguntar pels d'aquest pis, d'acord? Sí. Això ho teniu clar? Després tenim la part central, que és el tronc del castell. Ah, ben vist. Aquesta gent es passa la vida veient com hi escalen per l'esquena. De fet, si els veus sense camisa, tenen l'esquena com un rocòdrom. No, però això és molt desagradable. Sí, és desagradable perquè no semblen les pedres d'un rocòdrom, sinó els pits d'un rocòdrom, que és un rocòdrom molt estrany. Els tres pits d'un rocòdrom. Els tres pits, jo me l'imagino, no?, com una pel·lícula surrealista de gent despullada pujant. Bueno, en fi, és hora de sopar. I finalment tenim el pom de dalt, amb els dosos, l'acotxador i l'enxaneta. Aquesta és la part, diguem-ne, de treball infantil. Els castells porten 2 segles d'avantatge al Barça, posant nens a treballar, i, per tant, ells en saben. Ara parlem, si us sembla, dels noms de les colles. Hi ha de dos tipus, bàsicament. Hi ha més noms, però ens centrem en aquestes dues grans tipologies.
les que es diuen, les colles que es diuen castellers de, per exemple, castellers de Terrassa. Bueno, això és fàcil, no? De Barcelona. I són de Barcelona. Perdona? Que si dius castellers de Barcelona, saps que són de Barcelona. Sí, no enganyen. No enganyen. No. Els de Vilafranca... què són, castellers o lampistes? Castellers. No enganyen, d'acord? Això ja ho tenim, castellers. I després tenim els que tenen nom de banda de nens delinqüents del segle XVIII. Per exemple, els Bordegassos de Vilanova, els Brivalls de Cornudella, els Grillats del campus Baix Llobregat, els Moixiganguers d'Igualada, els Tirallongues de Manresa, els Segals d'Osona, els Manyacs de Parets del Vallès, són com els Latin Kings nostrats, d'acord? Són aquestes colles. Si heu vist mai un castell en directe o a la tele, haureu sentit això, atenció. Pell de gallina. Aquesta és la música que sona sempre quan es carreguen els castells. Té sentit que es toqui amb gralles perquè fa que la gent pugi més ràpid per allunyar-se una mica del so estrident de, en un principi... Molt sentit. Mira, ja m'enfilo jo. No sabia que era per això, però sí. Que té tot el sentit del món. Clar, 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 clar. I al principi, a la Índia, les serps també... Sí, saps allò? Sí, era la gralla. Mateix. I la serp s'aixecava i entrava directament al forat de la gralla per tapar-la. Després això va canviar amb la història. Després ja sabeu que la música canvia quan s'assoleix el castell i quan es descarrega. No hi ha música per quan el castell fa llenya, atenció. I per tant, jo, com una cosa molt del segle XXI, jo proposo també una musiqueta per quan fa llenya, per quan cauen. Jo posaria aquesta, aquesta música. Vale, va. Per exemple. Però, mira, justament, és que, Òscar... Sí. Agrada molt. Agrada molt, però és bastant ridícula. Tampoc sé si és exactament música, però bueno, és un efecte. És una caiguda tipus Benny Hill. Si no t'agrada, en tinc una altra. Seria aquesta mena de caiguda. It's Raining Men. En aquest programa no fem servir riures enllaunats, només fem servir riures de persones vives. Així que si estàs viu, pots venir de públic a l'està passant. Envia'ns un WhatsApp o, si ho prefereixes, un correu. Doncs després de conèixer en profunditat el món dels castells, ara és moment de parlar... No sé. Tinc una última hora. És important. Sí, Andrés, seu, ràpid, si és una última hora. Què passa? Què ha passat? Sí, notícia d'impacte, molt urgent. Sí, jo no sé si la paraula urgent la té clara. Sisplau, no perdem més temps. Endavant amb la careta, la capçalera. Parlat d'això, o sigui, aquesta careta... Sí. L'hem fet quant dura? 30 segons? Dura? Bueno, 30 segons. Ja no és última hora. No, ja no és res d'última hora. O sigui, una última hora és pam, última hora. No, l'hem fet una miqueta més curta. No, l'heu fet una mica més curta. Surten lleons, mai surt un lleó a última hora. Bueno, això ens agrada, A mi m'agrada que surtin lleons i trens, que són... Però deixa els lleons sols, la resta no cal. Emilio, jo crec que no tenim temps per això. Val, no. Molt bé. Endavant, anem a la notícia. Anem a l'última hora, sí. Un patinet elèctric es va aturar en un semàfor en vermell al barri de Sant Andreu de Barcelona. Sí, a veure, un moment... No, estem d'acord que un patinet seguint els senyals de trànsit efectivament és notícia, fins aquí bé, però jo diria que urgent, Andrés, no és. Sisplau, sé que en principi podria semblar un cas de civisme, però no ens precipitem. No, sobretot. Ampliarem la informació després d'aquesta breu pausa. Val, fins aquí la pausa. A veure... Jo no... És que no ho sé, Andrés, no ho sé. Interromps el programa, tenim una notícia d'última hora, i la notícia... Jo necessitava fer una pausa.
Sí, no, no, no. No, no. Si tu necessites una pausa... No, clar, que hi hem de respectar, no? Hem de respectar els treballadors. És que demana molta energia mental, l'última notícia. Val, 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 val. Sí, sí. Ja està, carregada l'energia, s'ha carregat... Sí, bueno, una mica. Val, d'acord. Tres adolescents d'entre 14 i 35 anys a bord d'un patinet elèctric que circulava a 85 km per hora per la vorera han aturat el vehicle respectant les normes de circulació o perquè se'ls va acabar la bateria del patinet. Encara no ho podem confirmar. Ah, o sigui que falten dades. Falten la dada principal, o sigui, quin va ser el motiu, no? Si és que aquesta és la notícia d'última hora. Jo crec que va ser la bateria, perquè no pot ser. Però no pots donar la teva opinió, jo crec. O sigui, has de saber per què. Sí. No, bueno, sabem que els tres joves han mirat a banda i banda, però no per veure si passava algú, sinó per assegurar-se que cap altre usuari de patinet elèctric els veiés i els cridés pringats. Ahà, sí. No volien quedar malament, d'alguna manera. No volien quedar malament, sí. Hi ha molta dada. Avancem, no? Tenim més informació d'última hora, en concret d'aquest cas. Un grup de senderistes de ciutat, aquest que van amb els pals i vestit de colorins... Sí, es veu, pel mig de Barcelona es veu aquest tipus de... Perquè venen de passejar per Collserol... No, no, jo crec que ja surten així de casa i van per l'Eixample, sí, sí, sí. Jo tenia l'esperança que trepitgessin la muntanya. No, ells també, però no arriben mai, Perdona. Sí, no, digues, és que veus el que aconsegueixes, que ens posem a parlar d'això. Perdona, perdona. I no n'hi ha temps. No, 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 per això. És que s'està acabant, no? T'ho dic de veritat. Doncs aquests senderistes, que esperaven per creuar des de feia 4 dies, ho van celebrar entonant cançons de Lluís Llach. Ja pot passar, senyora, li va dir una noia a una senyora cega. Això és un altre personatge, eh? Ja pot passar. És una altra persona, no sóc jo. Ah, val, val, val. Val, val, està bé que... Haguessis pogut dir una noia li va dir a una senyora cega ja pot passar i t'estalvies de fer això, eh? Sí, però és important remarcar que la noia no va fer... Així. No, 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 no. Perquè si no, clar, clar... T'ho va dir. Ho estic fent jo ara, perquè jo no sóc la noia. La noia... Cap de les dues noies, ni la cega ni l'altra. Ni la cega ni l'altra. Hi ha molts personatges, pel meu gust, en aquesta història, però jo em començo a perdre. Sobretot perquè no hi ha la... Tenim els tres nois del patinet, per recapitular. Els tres nois, els senderistes... La noia i la senyora, la cega. Avança, Andrés, que ara sí que no tenim temps. Va. I si volia creuar, ja pot passar. Sí. Però la senyora no se n'ha refiat i ha volgut esperar que l'avisi el sultan, el seu gos Pigall. La senyora, per raons òbvies, no ha vist que, lamentablement, el sultan, després de tants dies, havia mort d'inanició. No, home... Sí, una història trista, de sobte. Sí, i continuem. Els joves del patinet portaven un altaveu on sonava molt fort la sonata per a piano número 14 en do sostingut menor. Op. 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 Op 27, número 2 de Beethoven. Sí. Aquesta música va crear un clima de cordialitat que va propiciar que els joves i els senderistes comencessin un debat literari sobre l'obra de Mercè Rodoreda. Però de veritat, Un dels joves va dir, en sabem molt, al cap i a la fi anem sobre Rodoreda. No, no, o sigui... No. No, o sigui, aquí sí que... O sigui, d'acord que facis així, però... Jo crec que és motiu per apallissar un dels tres, com a mínim, del patinet. Sí, com a mínim. Bueno, per sort no vas ser jo el de l'acudit, és aquest noi. És el noi, sí, sobretot. No, no, és que si no t'hauríem d'apallissar, tu. I què va passar? Sí, veient que ningú pillava la broma, va recitar visiblement emocionat el text de Rodoreda «El cel es cobria de núvols espessos». I aquí tenim la notícia d'última hora. Demà s'esperen núvols. Home, però... No pot ser. No, no, però no pot ser. Sí. No. Gràcies. No, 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 no. No, no. Fins aquí. Sí, però és que això no és una notícia d'última hora. Demà. Demà s'esperen núvols. Sí.
I on està l'última hora? Això ho explico. L'última hora és ara, avui, ara mateix. Ho ha explicat el Dani Ramírez aquest migdia, també. Doncs ja teniu dues fonts, notícia contrastada. Sí. I també és veritat que la meva última hora aportava més context a la notícia. Molt bé, doncs moltes gràcies. Fins aquí l'última hora. Fins aquí, gràcies. Esperem ara sí tenir notícies d'última hora de veritat, perquè és el moment de connectar amb els serveis informatius d'aquesta casa. Toni Cruanyes, bona nit. Bona nit. Doncs el govern espanyol i Bildu han pactat prohibir les bales de goma, també els retorns en calent de migrants, desbloquegen la modificació de la llei Mordassa, i és que Esquerra i Sumar s'han afegit a aquest acord, que també inclou rebaixar les multes per ofensa a l'autoritat, tot plegat en plenes negociacions pel sostre, el sostre de pressupostos. I avui tocava aquest capítol per aconseguir majoria al Congrés dels Diputats, en aquest cas amb Sumar i amb Bildu. Per altra banda, notícia política de la tarda és que l'advocacia de l'Estat ha demanat al Constitucional que no admeti les al·legacions del Tribunal Suprem contra la llei d'amnistia. Acusa la sala de Manuel Marchena d'utilitzar arguments polítics i no jurídics per anar en contra de l'amnistia. És a dir, una altra volta més pel que fa al recorregut que l'amnistia haurà de fer per tribunals espanyols. Quantes, no sé quantes en portem de voltes ja. No sé si hauríem de tenir un comptador de voltes. No. I un comptador de comptadors de voltes, perquè tenim molts comptadors de voltes. Notícia d'última hora. Exacte. Notícia d'última hora, els comptadors... O sigui que demà núvols, Demà núvols. Ah, ho has sentit tu, també. Ho has sentit? Sí. Ho has sentit el resum final. Sí. Demà núvols. Sí. Que, no sé què et sembla, si li vols dir a l'Andrés què et sembla, com a notícia d'última hora interrompre tot un programa per dir que demà hi haurà núvols. Tu que ets periodista... Hem d'agafar paraigua? Ah, no, no, no preguntis, no preguntis. Toni! No preguntis, perquè hi ha el perill que contesti. Hi ha el perill que contesti i que no sortim d'aquí fins demà al dematí. Hola, Toni. Hola, què tal? Toni Cruanyes. Sí. Toni, a tu no t'aplaudeixen quan dius les notícies? No gaire. No dic gaire bones notícies. Tenim gent aquí, si vols. Aquí t'aplaudeixen. Per enviar gent. Una transfusió de gent. Sí. Bueno, escolta, és una idea, Toni, fer telenotícies amb gent que aplaudeix o critica en el moment les notícies. És perillós, eh? Sí. Bueno. Ja és perillós aquí, la gent, imagina't... Però bueno, escolta, la vida té el seu risc, en general. Sí. Toni, et veiem d'aquí una estona parlant de totes aquestes últimes hores i nosaltres tornem de seguida amb l'Oia Sherman. Fins ara! Doncs ha passat una estona i continua l'alegria en aquest plató. I ara és el moment de rebre l'Oia Sherman. Què portes? Doncs mira, Natza, com sempre, les coses que també han passat i que a mi en particular m'han fet gràcia i que, per tant, m'avalleix portar aquest programa. Un títol curt, catchy. Curtíssim. He estat a punt de fer venir l'Andrés a llegir-lo. No. M'han dit no. No és bona idea. Doncs coses com, per exemple, aquesta. Curiositats, amb aquesta temperatura alta, des de l'Alt Camp ens deien que les marietes estaven actives. Això pot passar, tampoc és excepcional, però sí una mica estrany aquesta troballa, aquest avistament d'un voltor aquí a la zona de la Barceloneta. A veure, ja ho diu la dita, no? Sí. Octubre, a l'Alt Camp marietes, voltors a la Barceloneta. Ah, sí. És la natura, és la natura fent el seu aquesta, cicle. Aquesta, com que no passa... Això és així. Sí, no la sabia. No la sabia, oi? No. A mi m'agrada perquè tenim un vídeo d'un voltor, però tot i així, el de la Marieta el tiren. Bueno, no jerarquitzem. No. Però a mi em sembla bé, no? Clar, una mica, a veure, la Marieta té el seu dret, també. I si està activa, home, s'ha de comentar. Marietes actives. El titular, Marietes actives. El dia que no estiguin actives també ho sabrem, perquè jo vull saber-ho. Depressió entre les Marietes. Exacte. Allà, en una planta, com, bueno, ja no faig res. No fan allò de quan volen? Ho heu vist, això? Sí. Són el James Bond dels insectes, no són de fa
fan sí. Fra! Bueno, Déu, no me l'havia pres tan en sèrio. Sí. Sí. Clar, jo m'imagino un dia tindrà... Tenim un crack en el port, no? Tenim sí. vídeos... Però abans el Biel ens ha enviat un vídeo d'un saltamartí sí. i també el posarem. Doncs molt bé. Molt bé, sí senyor. Mm-hmm. Bueno, què hi feia el voltor a la Barceloneta? Ah. Doncs segurament comprar-se dos o tres blocs de pisos, no? Que ara és tendència. Mm? Ah, sí. Literal. Ah, un fons voltor és literalment un voltor. De... Ah. Un voltor en el fons. En el fons, exacte. En el fons, un voltor. M'ho apunto. Sí, com bé sabreu, la cosa del lloguer, i disculpeu-me el tecnicisme, s'està posant calentona com una paperina de castanyes allotjada directament al cul de Llucifer. Home. La ministra... Una imatge, sí, també. És potent, sí, sí. Noi, és que està la cosa seriosa. Sí. La ministra d'Habitatge, Isabel Rodríguez, va apel·lar a la solidaritat dels propietaris per solucionar el tema del lloguer. Com? Que és no hi ha el millor acudit que sentireu avui, sinó en tota la temporada. Apel·lar a la solidaritat, dels propietaris. Sí, que sí. tu tens dos o tres pisos o 300, tu ets un fons voltor i dius, avui m'he aixecat menys voltor que mai. Sí, clar, no? Solidari, solidari. Abaixarem els preus. Convida algú a viure. A viure. No? Que no ho pot pagar. Veniu, que tinc pisos, sí. tinc pisos. Sí. La ministra de Vivenda, això és un pla del Ministeri de Vivenda espanyol per solucionar el tema de l'habitatge. Correcte, ho han trobat. Suposo que sí, ja ho han escampat ja per tot el món, sí. no? Perquè no som els únics que tenim aquest problema. És com dir-li a un grup de voltors, mira, apel·lem a la vostra solidaritat, ens guardeu aquesta muntanya de carronya? Sí. Que ara marxem unes 3 sí. hores i us deixem aquí uns pots de ketchup? Sí. No? Doncs segur, segur sí. que surt bé. La mateixa idea. Els propietaris s'han enfadat i han dit, si tant t'agraden els inquilins, fica't-los a casa teva. I després han dit, un moment, que això ja ho estem fent nosaltres, els cobrem per respirar i ens estan anant més que bé. A tot això, sobre aquest tema, hem tingut un protagonista inesperat, ni més ni menys que el cantant Manu Tenorio, que va quedar cinquè a la primera edició d'Operación Triunfo sí. i sembla que ara està quedant primer al disputadíssim rànquing de Tonto del Mes. Vaja. Sí. Sí, sí, segur que recordeu aquella cançó seva de... No? I, bueno, i com oblidar aquell gran tema que tots hem cantat tantes vegades, com el de... Sí. Oi? Sí. Resumint ràpid, Manu Tenorio va denunciar a xarxes tenir uns inquiocupes a la seva propietat de Sanlúcar de Barrameda, a Cádiz. La cosa li va sortir regulera, perquè s'ha destapat que té un deute milionari amb Hisenda, que els veïns donen suport als presumptes inquiocupes perquè Tenorio no paga la comunitat des de mai, i que ha quedat claríssim que, de tot el que li està passant, Manu Tenorio n'entén més aviat poc. Os voy a dar una información. Dale. ¿Sabéis cuánto le he pagado yo a Hacienda en los últimos años? ¿Cuánto? Un millón de euros. ¿Eso es que has cobrado mucho? Me pillé broncando. Un millón de euros le he pagado yo a Hacienda. ¿Eh? ¿Cómo voy a estafar? No ho entès, no entès com funciona el sistema. No entès com va. ¿Cómo voy a estafar yo a Hacienda, claro. habiendo cobrado tanto? Sí, sí. No, sí. Jaque mate, però, que ocupes. Clar, però el truc és parlar així, no? Ara hem de parlar una mica. Sí. Ei! Anant cap endavant. Així, cap endavant i està, diguis el que diguis. Una informació, no us voy a lanzar. Sí, i passa sí. a tirar-se pedres a la pròpia taulada. És meravellós. De debò que s'han viscut grans moments. Manu, vas a ponerle una denuncia, no sí o no? Solamente quiero hacerte esta pregunta. Hombre, voy a caer como un Boeing 747. Vale. Vale. Assertivitat tot terreny, perquè diu, voy a caer como un Boeing 747. Vale. L'hombre baixant cap a baix no hombre. El comete. T'has quedat amb llibre d'art. Que jo crec que volia dir alguna cosa de l'estil m'abalançaré com un tigre, no? Sí. Però li ha sortit, voy a caer como un Boeing 747. És molt desagradable. És apologia al no? terrorisme, pràcticament. Sí, sí, no, sí. Això sí. ho diu amb un altre to de pell i té la policia allà picant a la porta. No? Sí, sí. L'Audiència Nacional allà que ha dit sí, sí, que sí, què, sí, Manu sí, Tenorio. Sí, sí. En fi, però per què ho fa tot això, Manu Tenorio? No ho sé. No sí. només per ell, ah. molt senzill. Però escúchame, muy importante. No solamente por mí. Yo voy en defensa de todos los españoles que nos levantamos a las 7 de la mañana. Pero ya seas de izquierda, de derecha, del centro o de abajo. Manu. Que,
Un nou eix ideològic obert, eh? Jo pensava que diria ja si és d'izquierdas, de derechas, de centro o pa dentro. Sí. Això? Jo pensava que això ho havia fet anteriorment a l'entrevista, ja, eh? O sigui, just abans i després per l'entrevista. És molt sospitós que vagi amb una ampolla d'aigua. Sí. Perquè penses, segur que és aigua o com va la cosa? Com saber-ho? A mi m'agrada molt això, que si treballes, si t'aixeques a les 7 del matí, tens tot el seu suport. Sí. Potser a un quart de vuit ja no. No. La gent té molta mania amb això de les 7 del matí. Els que s'aixequen una mica més tard ja no són persones. Ja no. O si ets de Canàries, què passa? No tens el suport de Manu Tenorio. Però si t'aixeques a les 7 del matí, siguis d'esquerres, de dretes, del centre o de baix. Sí, de baix. Sí. Quina és aquesta gent? En què pensa, no? És la gent que a l'hemicicle del Parlament seu al pis menys 3. Sí. No són els talps i els habitants subterranis del Parlament, les tortugues ninja, aquestes coses. Bueno, pensa en tothom, no es pot dir que no. Sí, és una visió... Ell és solidari, de veritat. Absolutament, és el nou Karl Marx del segle XXI, i això ho has dit tu, Natza. Ara, tots aquí, hi-hi, ha-ha, però l'assumpte ha tingut unes repercussions terribles. Jo tenia... para el año que viene cerrado el proyecto de un perfume en el que yo llevaba trabajando yo solito pues más de un año, un perfume que se llamaba Tenorio como natural. No, moment. És que cada vegada moment, que parla són molts inputs. El perfume es deia Tenorio como es natural? Crec que no. No. Home, perquè llavors tindria un cert interès, no? Ja perfume és... Tenorio como es natural. Sí. Fa la volta. Ha de dir Tenorio como es natural. Fa la volta com la columna trajana, no? Tenorio como es natural. Mare meva, aquest perfum, tu t'imagines l'olor que deu fer? Deu ser... Sí? És per homes. Entenc que deu ser d'aquests que et passa un home amb aquest perfum i ja no remuntes amb tot el que et queda de vida, eh? Sí. No sé, per homes o per inquiocupes, no? No ho sé. M'agrada això d'un perfume llamado Tenorio. Sí. Com es nota que s'ha passat un any treballant solito, esprement-se el cervell, no? Ell sol, és que de sobte el tio és perfumista, no? Sí, de dir, ja... bueno, de sobte ha estudiat FP2 de perfumisme i... I ja està, jo solito. Sí, sí, i se li ha acabat el projecte que tenia, un any pensant en fer química... Però no entenc per què se li ha acabat el projecte, no ho he entès. Perquè ja no, perquè ara com que la seva imatge pública... Clar, ha quedat afectada, ja no, per això... Ja ningú es ja posarà no demanen, el perfum. Home, doncs pues gràcies. No, gràcies. No està malament. Sí. No passa res. A veure, assumim-ho, no ens podem passar la vida parlant de Manu Tenorio. Sí. Ho sento, Natza, sé que tenies aquest desig. Sí. Han passat altres coses. La setmana passada, a l'altaveu de la 2, van portar un expert de merda. Oh. Literalment. Ah. És un expert en merda, és proctòleg, i va fer aquesta proposta. Jo, en el malalt, home, dona, noi jove, el que sigui, el que li puc posar, li tinc que posar el dit al cul per fer el diagnòstic, jo sé el seu caràcter, si està nerviós, tot. I tot això que expliqueu de la caca a casa o no, tot ve d'aquí. Jo si ara us posés amb un guant, amb vaselina, el dit al cul, us diria, tu ho fas, pots fer a casa, tu no, tu sí, ho puc fer. Que interessant, però crec que no ho farem aquí al plató. No cal. Com vulgueu. Com vulgueu. Com vulgueu. Com vulgueu. A veure, és bastant normal que si et ve aquest senyor i et posa el dit al cul et posis nerviosa, no? No cal tenir molta tècnica. Jo puc saber si estàs nerviosa, efectivament. Bueno, sí, clar que estic nerviosa. O també diu això, el caràcter que té la gent, diu, bueno, si li posa el dit al cul i llavors li venta una hòstia, pot entendre que és una persona més impulsiva, no? I és que per un moment patia per dir, jo li fico el dit al cul i sé si és Àries o Balança. Jo també. No, jo pensava que llegia les cartes, però ficant el dit al cul. Bueno, no. Llavors he pensat, home, no, igual deixem aquesta entrevista més temps que ens pot interessar. Ens pot interessar. A veure què passa, sí. Ja no ens pot interessar res més, Maria, perquè se'ns ha acabat el temps, però ho hem deixat molt... Doncs així us deixem amb el Telenotícies i recordeu, nosaltres tornem demà amb el millor de la setmana. Bona nit.